Bé, molt bon vespre. En nom de la Junta Directiva de l'Ateneu Barcelonès, benvinguts, benvingudes a aquest acte en record de Tomàs Garcés que organitzem aquí a l'Ateneu. Les imatges que acaben de veure corresponen a un tall que no arriba a 2 minuts d'un DVD que ens ha cedit la Filmoteca de Catalunya, que porta per títol Gent i paisatge de Catalunya, que va ser rodada l'any 26 per Josep Gaspar. I surt, com hem vist, entre d'altres, Tomàs Garcés, treballant a la seu del diari La Publicitat, que estava aquí a la Rambla. Bé, aquesta imatge de Garcés ens acompanyarà en aquest acte de record que avui organitzem i en el que intervindran en Joan Tarrida, en Valentí Soler, el Sam Abrams i en Jordi Garcés, que d'alguna manera representa a tota la família. També tenim a l'escenari una butaca que no hi seurà ningú, que és la butaca on Tomàs Garcés llegia, reflexionava, una butaca dissenyada pel pintor i decorador modernista Antoni Badrines i que avui conserva i fa servir, em sembla, en Jordi Garcés en el seu despatx del carrer Quintana. Bé, té molt sentit i diria que és de justícia que l'Ateneu Barcelonès recordi, entre moltes altres coses, però a Tomàs Garcés, que era un ateneista molt destacat. Destacat per la qualitat de la seva obra, però també per la gran fidelitat que va tenir en aquesta casa. De fet, es va donar d'alta com a soci l'any 1920 i 50 anys després, el 20 de desembre de 1970, el secretari de la Junta d'aleshores, Eusebi Ferrer Hortet, li va enviar una carta en què li comunicava que pel fet de complir 50 anys com a soci ja no hauria de pagar la quota. Això encara avui està als estatuts de la casa. I Tomàs Garcés, el 4 de gener del 71, li respon la carta i li diu: molt agraït a la franquícia que el reglament m'atorga i una mica desolat de veure el de pressa que passen 50 anys. Bé, l'objectiu d'aquest acte és recordar Tomàs Garcés des de diferents mirades i enfocar bé la vàlua de la seva obra, més enllà de molts estereotips, conservador, neopopularista, expressats per alguns que em sembla que mai s'han submergit en la seva obra. La recent publicació de l'obra completa per part de Galàxia Gutenberg, en una edició esplèndida cura de Valentí Soler, és un pas més en aquest coneixement acurat i més profund de l'obra de Garcés. I qui millor que en Joan Tarrida per parlar de la iniciativa que ha impulsat Galàxia Gutenberg. Joan, quan vulguis. Moltes gràcies i bona nit a tothom. Bé, en primer lloc, com és de justícia, cal agrair a l'Ateneu que hagi volgut acollir aquest acte i no només acollir-lo, sinó fer-la seu amb aquesta esplèndida posta en escena, que això ha estat una sorpresa també per nosaltres, no sabíem que hi havia aquest vídeo amb el Tomàs Garcés aquí i menys encara aquesta butaca que el Jordi ha volgut portar. Doncs moltes gràcies a l'Ateneu, moltes gràcies a tots vostès que ens acompanyen avui i jo voldria sobretot centrar la meva participació en aquest acte en fet una breu reflexió, o millor dit, en deixar alguns apunts del que significa avui editar obres completes. Jo crec que l'edició d'obres completes és un dels senyals més clars que pot emetre, de fet, el món editorial d'un país de normalització, no només editorial, sinó també cultural en tots els aspectes. Perquè significa, d'una banda, que el món editorial és prou solvent per encarar projectes d'aquest tipus, vol dir també que hi ha un públic lector format i interessat en conèixer els seus clàssics a fons, que hi ha, d'una banda, crítics i especialistes formats en una bona tradició universitària, també que hi ha mitjans de comunicació, siguin generalistes, siguin especialitzats, que se'n fan ressò. És a dir, tot plegat també que tenim institucions culturals prou sòlides. En definitiva, vol dir que una societat, la societat civil i la societat en si mateixa, en un sentit ampli, també funciona.
Qualsevol literatura i qualsevol cultura es construeix, lògicament, sobre el que han escrit i han creat els que els han precedit, i en aquest sentit esdevé essencial tenir a l'abast dels lectors i, per tant, futurs escriptors, l'obra dels escriptors que han escrit abans que ells. Vostès em diran que tot això que estic dient és molt obvi, i jo crec que ho és de molt obvi, però justament ho estic dient perquè és obvi i perquè aquesta obvietat, aquestes coses tan òbvies a casa nostra no passen, sinó que són més aviat una excepció. És a dir, a casa nostra l'edició d'una obra completa com la que avui ens congrega aquí és, com he dit, una rara excepció. I no vull parlar d'una excepció per dir mira, els que l'hem feta són fantàstics i mira que bonics que som i que bé que ho fem, perquè nosaltres com a editorial també som part d'aquesta anomalia. És a dir, si no hi ha més obres completes és perquè entre tots, editors, universitaris i institucions, no fem tot el que s'ha de fer. Nosaltres en aquest sentit hem editat l'obra completa d'en Salvat Papasseit, hem editat l'obra completa d'en Josep Palau i Fabra i ara la d'en Tomàs Garcés. I he de dir que aquesta edició de l'obra de Tomàs Garcés no hauria estat possible sense el recolzament de la família. La família ha estat realment l'autèntic impulsor d'aquestes obres completes i, lògicament, tampoc no hauria estat possible sense la participació d'en Valentí Soler, que ha fet una feina extraordinària i, a més, ho ha fet en un termini molt breu, perquè jo crec, Valentí, si no m'equivoco, que vam començar a treballar això fa 1 any i mig o 2 anys. I fer una feina d'aquestes en tan poc temps és realment, i tan ben feta, és realment admirable. I això tampoc no hauria estat possible sense la gent que ha treballat prèviament l'obra d'en Tomàs Garcés des del punt de vista editorial o que l'ha promogut des de molts altres punts de vista, com per exemple amb Sam Abrams, o també la feina que va fer en el seu moment Àlex Susana a l'editorial Columna. I dic que és una excepció perquè si comparem amb altres obres, amb altres autors, és a dir, en Tomàs Garcés és un clàssic, és un autor clàssic que hauria d'estar a l'abast, com altres autors clàssics haurien d'estar a l'abast dels lectors. I si comparem altres autors propers a en Tomàs Garcés, com el mateix Marià Manent o d'altres, veurem que és difícil trobar no només les obres completes, sinó també les seves obres a les llibreries. Si avui anem a una llibreria bona, una llibreria de fons, trobar obres, per exemple, d'en Carles Riba, d'en Joan Brossa, del mateix Marià Manent, o autors més propers com en Manuel de Pedrolo o altres, si no són les edicions escolars, és molt difícil trobar-los. El mateix cas que ha passat amb el centenari d'en Tísner, que no hi ha obres seves a les llibreries, és un cas. I jo crec que tots plegats, editors en primer lloc d'institucions, universitats, tots hem de fer una reflexió perquè això no passi més i haguem d'anar posant remei a això, perquè si no, que no hi hagi les obres dels grans autors nostres a l'abast dels lectors d'avui és un problema, jo crec, de primer ordre i que hem de posar-hi solució. Per tant, és el moment de celebrar, en aquest cas avui, una publicació d'una obra completa d'un clàssic, com he dit, com en Tomàs Garcés, i hem d'agrair-ho a tots els que ho han fet possible i esperem, per part nostra, i jo m'hi comprometo, a continuar publicant obres completes d'autors catalans. Moltíssimes gràcies. Bé, moltes gràcies, Joan Tarrida. Com comentava el director general de Galàxia Gutenberg, Valentí Soler ha estat el curador de l'obra completa. L'any 2011 va publicar l'obra Tomàs Garcés, Periodisme i crítica, que ja ha estat una obra clau també en aquest aprofundiment que comentàvem de l'obra de Garcés. Li hem proposat que ell ens parli del Garcés periodista, aquest que vèiem aquí a la redacció de la publicitat. Valentí. Bona nit. Potser la presència aquí al costat de la butaca del silló que Garcés havia utilitzat durant molts anys convidaria a evocar aquest vespre la seva figura llegint-hi serenament o veure-li assegut tot escrivint el darrer text del dietari El temps que fuig, que incloïa un haiku en honor del poeta monjo Matsuo Basso.
Un text acabat a la selva de mar, mentre la tarda anava declinant i la foscor arribava a les golfes de casa seva. Això, però, aquesta vocació ja la va fer fa anys i de manera magistral en Sam Abrams en un article sobre la dietarística de Garcés. Per tant, jo ara no seguiré per aquest camí. I no pas perquè no consideri que la glòria literària de Garcés no estigui fonamentada notòriament sobre la seva poesia i els seus dietaris, sinó perquè vull aprofitar l'ocasió per difondre també un altre Garcés, més enllà del cànon establert. Es tracta d'un Tomàs Garcés que també mereix ser conegut, el Garcés periodista. I encara dintre del periodisme, avui parlaré no pas del més abundós i productiu, el crític i comentarista literari, sinó d'un Garcés més testimonialment i més arrebatadament català, aquell que trobem reflectint el neguit d'unes aspiracions col·lectives de llibertat i plenitud nacional que ja venien aleshores de molt lluny, de massa lluny, certament, perquè encara no hagin estat acomplertes. Vull, doncs, si m'ho permeteu, fer de l'oportunitat virtut per constatar la vigència i actualitat de molts textos de Garcés més enllà i més ençà de la literatura estricta, d'aquest àmbit on la seva condició de clàssic català del segle XX ja el dota d'una indiscutible vigència permanent. Recordaré per començar que, nascut el 1901, ell fou un dels escriptors que van escometre la tasca de fer periodisme català ja durant els anys 20 i 30 del segle passat. Fou, en efecte, un dels fundadors del periodisme literari modern a la nostra llengua. El trobem, per tant, enmig del grup d'escriptors i ateneistes eminents que en 1922 realitzà la catalanització del diari La Publicitat. Garcés hi era, al costat d'Antoni Rovira Virgili, Nicolau d'Olwer, Jaume Bofill Mates, Pompeu Fabra, Joan Creixells, J.B. Foix, Just Cabot, Josep Maria Segarra, Josep Pla, etc. Des d'aleshores, i malgrat les dues dictadures, Tomàs Garcés sempre més va escriure en català. De primer, ho feu de manera constant i continuada, més de 1.000 articles fins al tall de la Guerra Civil. I escrigué fins que esdevingué impossible fer-ho. Llavors el periodista emmudí molts anys, tal com va fer-ho el seu país. Però no canvià de llengua ni de camisa. Fidel al seu idioma i a la seva nació, el Garcés periodista restà 20 anys sense veu, sense cap opció de publicar ni un article. Només el recuperem parcialment com a tal en 1960, quan l'aparició de Serra d'Or li ofereix una tribuna en català i també la mínima i relativa llibertat per escriure-hi amb les limitacions ja sabudes del moment històric. Aleshores retornarà només en part l'articulista i assagista que havia anat deixant la seva prosa brillant i precisa a La Publicitat, a La Veu de Catalunya, a La Revista, a Quaderns de Poesia, a la Revista de Catalunya i a tantes altres publicacions. I diem que retornar només en part, perquè si fins a l'any 36 havia publicat 1 miler d'escrits en diaris i revistes, després de la guerra i fins a la fi dels seus dies ja no escriurà més enllà d'una trentena d'articles. En Josep Pla va dir que no està pas exclòs que el periodisme no pugui ser molt bo, i encara hi afegia concretament que aquest fou el cas de Garcés. Tot el que donà llavors aquest ofici té un to perfectament mantingut, és ordenat i clar, està perfectament escrit. I jo crec, doncs, que conèixer aquests textos escrits per Garcés en el dia a dia de la seva activitat periodística durant tants anys pot donar al lector d'ara noves perspectives per copsar, a més dels temes tractats, tota la riquesa específica d'aquest escriptor, inclòs el poeta. En l'obra completa que acabem de veure publicada hi trobareu més de 500 pàgines que corresponen a escrits periodístiques fins ara inèdits en volum. Aquest conjunt, a banda dels temes pròpiament de comentari cultural i d'anàlisi literària, inclou una gran quantitat de textos sobre el dia a dia social i polític que ens donen el testimoni d'un Tomàs Garcés que escriu sempre
des d'un arrelat sentiment de pàtria, perquè ell, en efecte, compartia la divisa de Joan Maragall quan deia «Per mi, la nació és la llengua». Aquesta característica ja havia estat assenyalada per Carles Riba en el pròleg a la tercera edició de 20 cançons, el primer llibre de poesia de Garcés, tot dient que hi havia creuat interessos literaris amb interessos patriòtics. I jo penso que aquest sentiment, explícit o implícit, es manté sempre com a motor de tota la seva obra. De manera que en un art temporal de més de 60 anys de producció trobarem molts fragments que reflecteixen aquesta especial dedicació a les lletres que és entesa alhora com una aportació per la plenitud nacional catalana. Fixem-nos, si no, que escrivia ja l'11 de setembre de 1920, als seus 19 anys, el següent. Aquella esclavitud certa i forçosa imposada pels espanyols a Catalunya fa 206 anys que dura. Fa 206 anys que som espanyols. 206 anys que hem canviat de pàtria com qui canvia de camisa. El duc de Berwick cregué que arrasant Barcelona hauria definitivament acabat amb la nació catalana. Catalunya deixava d'existir per tal que la unitat espanyola prengués aparences de cosa autèntica. Res més equivocat, però. A hores d'ara, com mai, som conscients de la nostra valor col·lectiva. Mai ha estat tan robusta la nostra catalanitat, sabent que Catalunya és una nació i que les nacions han de formalitzar-se en estats. Sabem que la unitat ibèrica és fictícia i l'espanyola més encara. Sabem que cal acabar amb l'opressió contínua que ens ha falsificat durant més de 2 segles. Ara n'hi podríem afegir un altre. I el 1921, en l'article Contra l'imperi, publicat al número 1 de Proa, escriu: generalment, amb les armes no es maten les idees. Cal reconèixer, però, que amb la repressió de l'iberisme català s'ha acabat amb l'iberisme. Avui es considera estúpid redimir un poble que ens persegueix i ens desconeix. La convicció nacional, com veieu, és manifestada sovint i sense embuts per Garcés. Entre d'altres trobem també aquest fragment de l'article El molí del bilingüisme, publicat a la Publicitat el 30 de març del 1930 i adreçat a Eugeni d'Ors. Catalunya és bilingüe. Què vol dir? Que una gran part del nostre poble parla la seva llengua nadiua i la que l'Estat, amb tots els seus elements coercitius, li imposa? Sembla que Eugeni d'Ors no deu voler descobrir un fet tan notori. Anys més tard, i ja en un to menys abrandat, vista l'evolució del país, encara escriurà les següents reflexions sobre Catalunya, datades el 9 de novembre del 1965. Jo no oblido que el meu pare fou l'any 1888 un d'aquests immigrants que abandonà els camps del seu llogarret de Castella, on la pobresa es feia massa dura. Aleshores, Catalunya podia assimilar sense esforç ni coerció els que arribaven aquí amb bona voluntat. El meu pare parlà de seguida la llengua del país i, sense oblidar el paisatge de la seva infantesa, esdevingué un català com els altres. Cal que ens posem amb amor al problema de l'assimilació dels que arriben. Cal que Catalunya, tot i sent la seva llar, no deixi de ser Catalunya. El nostre poble no és una raça. Més que cap altre, potser, d'Espanya, ha vist les races anar, venir i mesclar-se. És, en canvi, una tradició i una llengua que no hem de perdre. La nostra sola voluntat, però, no ens valdrà per reeixir. Res no ens afavoreix en el moment actual. Permeteu-me que destaqui encara un episodi que ens mostra la capacitat de Garcés per actuar públicament d'una manera que ofereix tot un exemple de coherència cívica i d'alçada moral. Havent estat convidat i havent assistit amb Riba, Manent i d'altres poetes catalans l'any 53 al Segundo Congreso de Poesía de Salamanca, Garcés va acabar constatant que, això són paraules d'ell, a Ciudad Rodrigo i a Salamanca podien llegir i publicar poemes catalans, però a casa nostra ens era impossible de comentar-los públicament en una conferència. Els actes que organitzava tant de tant en tant la llibreria Catalònia, en aquell íntim i acollidor soterrani, per als quals naturalment calia demanar prèviament permís a jefatura, no es podia obrir la boca en prosa si no era en castellà.
llegir versos passi, però res més. En vista d'aquesta contradicció, l'any següent, en 1954, Garcés refusarà d'anar al tercer Congreso de Poesia perquè creu que la presència dels poetes catalans pot donar una imatge de normalitat que no es corresponia pas amb la realitat de la proscripció de la llengua catalana, que a Barcelona romania encara absolutament prohibida en els actes públics. En conseqüència, explica Garcés, vaig decidir, per la meva banda, que refusaria anar al tercer congrés que es preparava per l'any següent a Santiago de Compostela. I vaig procurar de convèncer en aquest sentit els meus companys. Carles Riba, en canvi, sostenia la conveniència d'anar-hi per raons d'eficàcia i va haver d'anar gairebé sol. Admirable sacrifici, si voleu, desafiant l'ambient que imperava a Barcelona. Em sembla que va tornar una mica decebut. La meva participació de lluny a l'Aplec de Santiago va consistir només en la publicació d'un breu recull de traduccions, el llibret 10 poemes gallecs, que vaig procurar fer arribar a Galícia a tall d'homenatge a la llengua de Rosalia en els mateixos dies del Congrés. També voldria parlar de la seva consciència de pertànyer a una comunitat lingüística que va més enllà de la Catalunya estricta i, per tant, de com són imprescindibles els lligams de solidaritat cultural entre totes les terres de parla catalana. Corria l'any 1933 i ho expressava així. I bé, què sabem de l'Alguer? Què sabem d'aquesta relíquia del nostre passat on el català dona, si més no, un exemple de resistència heroica? En aquests 10 darrers anys, quin escriptor ha sentit l'impuls irresistible d'estudiar en terres de Sardenya les etapes d'aquella resistència i de col·laborar-hi amb tot el cor? Ningú, que jo sàpiga. I no voldria que si un enamorat de l'idioma, entenguem-nos, un enamorat de l'idioma, no un imperialista que tartarinegi, si un enamorat de l'idioma s'acosta a les nostres institucions a parlar de l'Alguer, de Perpinyà, de València i de Mallorca i a predicar la croada de la llengua i la necessitat d'un centre hàbil i pacient d'expansió cultural, no voldria dir que hi fos rebut com un pidolaire inoportú. En l'hora del triomf catalanista i en ple centenari de l'Oda d'Aribau, el contrast resultaria massa cruel. I encara en 1972 aquesta convicció del lligam indestriable entre llengua i nació i el seu destí de permanència o desaparició conjunta, així com el paper de l'escriptor en aquest context, Garcés els expressarà en aquests termes. Manuel Fraga ho ha dit no fa gaire a les pàgines del vostre semanari, es referia a Destino. Cataluña, gracias a Dios, está llena de vascos, de extremeños, de almerienses, de murcianos. El bilingüismo es un hecho. El terrible és que, mentre augmenta en proporcions ingents la immigració peninsular, benvinguda sigui, ens és negat, i és negat als que arriben, el dret de fer-se lingüísticament catalans. És la vella tàctica del ni quito ni pongo rei. L'absència d'aquells mitjans de difusió cultural ha fet més precària la professionalitat de l'escriptor català. Què és a Catalunya un escriptor professional? Un home condemnat al bilingüisme. No és pas que jo m'escandalitzi. Recordo que l'any 23, quan es temia la supressió dels diaris en llengua catalana, Creixells em consultà si hem d'optar entre la desaparició de la publicitat i la seva versió castellana, què triaríeu? Vaig contestar-li sense vacilar que això de res. Aleshores em semblava que tenia moltes coses a dir i calia dir-les com fos. Els escriptors catalans que col·laborem avui a la premsa en castellà, que col·laboren avui a la premsa en castellà, han dit el que han pogut i ha estat sovint prou important. Els que no som escriptors professionals hem pogut escapar al bilingüisme, a costa, això sí, d'un silenci més llarg. Mentre la nostra llengua no gaudeixi de tots els drets que li pertoquen, és inútil de pensar en professionalisme en català. I encara cal recordar que, més o menys, l'escriptor necessita el complement d'un mecenatge. El de l'Estat és el més freqüent. A Catalunya només hem conegut el que en forma incipient va instaurar Prat de la Riba. Veieu, en els escrits de Garcés sempre hi alena una clara i radical catalanitat, unida de forma permanent als valors del dret i de la democràcia.
Si bé una obra tan àmplia com la seva admet lectures i visions diverses, cap d'elles, n'estic segur, mai no desmentirà aquesta que faig ara, basada en la catalanitat de pedra picada de Garcés. En tot cas, la seva obra és un patrimoni cultural que convida a ser freqüentat assíduament, perquè a més del gaudi que obtindrem sempre de la seva lectura, a més de la fruïció literària o poètica que ens assegura, també ens proporcionarà una exemplaritat notable en tant que referent cívic cara a les hores d'esperança i de neguit d'aquest poble que vol recuperar la seva llibertat plena i, si pot ser, definitiva. La lectura de l'obra de Tomàs Garcés ens confirmarà que, com deia Sidney, la poesia és el més alt i delicat actiu d'una nació i alhora ens transmetrà inequívocament el missatge d'estima i defensa de la nostra parla que ell mateix sintetitzava així: l'amor a la llengua, símbol i carn del nostre poble, el sento amb més força com més amenaçada la veig. Honorem, doncs, la memòria de Tomàs Garcés i siguem-ne uns hàbits lectors i uns dignes seguidors del seu exemple. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Valentí Soler. Sam Abrams és poeta, assagista, traductor i crític literari de renom. En un article publicat a la revista valenciana Caràcters l'any 2002, l'any 2001 es va celebrar el centenari del naixement de Tomàs Garcés i que portava per títol «I les flames no et cremen», Sam Abrams escriu: «Gràcies a una lectura més a fons de la seva obra, descobrirem que no era gens l'evasionista somiós i conservador que molts pensen. Era un home i escriptor del seu temps, tentat, al igual de Foix o Salvat o Teixidor, per la tradició i la modernitat alhora. Li hem proposat al Sam Abrams que ens parli del Garcés poeta i escriptor. Molt bona nit. És un plaer ser aquí perquè aquesta edició és una edició magnífica d'un autor magnífic i ens n'hem de felicitar. Ens n'hem de felicitar per l'editor que exerceix correctament la seva responsabilitat en fer aquestes obres completes i que també forma part, en el fons, d'un cicle editorial a l'entorn de l'obra de Garcés, perquè la meritòria editorial selecta amb una mà al davant i una al darrere va fer en el seu moment un aplec de l'obra de Tomàs Garcés, que va durar durant molts anys. Després un jove editor, Àlex Susana, que estava entossudit en rescatar una sèrie d'autors que creia que eren de primera, va posar en la seva nòmina justament Tomàs Garcés i ara, diguem-ne, tenim aquesta magnífica edició de Valentí Soler publicat a Galàxia Gutenberg, Cercle de Lectors. I cada vegada en aquests cicles editorials tenim una visió més completa de Tomàs Garcés. L'edició de Selecta era el que era en aquells anys, el de Columna era una cosa molt més completa i ara encara ho és més l'edició de Galàxia Gutenberg. També estem de cordial enhorabona per la feina del Valentí, que realment és molt meritòria. Recordo que jo fa molts anys que segueixo l'obra de Garcés, que la llegeixo i la rellegeixo, i no havia tingut accés a més que una part del que és l'obra periodística. I ara mateix m'he hagut de posar a reciclar i completar o complementar la idea que podria tenir d'ell. I després estem d'enhorabona per l'exercici també de la responsabilitat de la família Garcés, que jo en soc testimoni de fa molts anys que ells se senten hereus de Tomàs Garcés i saben que això significa
empènyer i ajudar i facilitar amb qualitat. I això ho han fet al llarg dels anys i en l'edició de columna hi eren, quan després va faltar el Garcés, després ara mateix, i estic segur que mentre duri la família tindran aquesta cura que em sembla molt i molt important. Aquesta col·lecció d'obres completes, ja ho ha dit Joan Tarrida, jo crec que és una responsabilitat molt important perquè en el fons és el que permet construir el cànon d'una literatura. I fixeu-vos que en 3 èpoques diferents, Selecta, Columna, Galàxia, Gutenberg, ha tornat a sortir Tomàs Garcés. Ha passat de generació en generació. I com és això? Perquè és, tal com ha dit en Joan, és un clàssic. El clàssic és aquell autor que va saltant de generació i generació i ens nodreix, ens orienta. I cada època, cada generació de lectors, el que ha de fer és assumir aquesta obra i els hi parla directament a ell. Clar, quan nosaltres llegim Shakespeare, no llegim el Shakespeare de l'època coetània amb Shakespeare, llegim el nostre Shakespeare. Ens l'interioritzem, ens el fem nostre, i això és el que fem amb els clàssics. I està clar que Tomàs Garcés ja va despuntant com un d'aquests clàssics, i em sembla importantíssim. Aquesta edició ens permetrà també enterrar definitivament, crec jo, certs tòpics que s'han creat, etiquetes que han enganxat com una mena de llufa del Dia dels Innocents a l'esquena de Garcés i que costa moltes vegades treure aquestes etiquetes. El fet que, home, que era poeta i era poca cosa més. Ara, amb aquesta edició, sabem que era força coses més, en definitiva. Ara en parlarem. La idea que ell era un autor menor. Jo crec que qualsevol que entra i llegeix aquesta obra se n'adona que de menor res. És un escriptor major, és un escriptor important. Aquesta idea del neopopularista, que no se'l va treure mai de sobre. Tomàs Garcés va començar potser en aquesta vena, però és molt més que això. És un autor que evoluciona fins al final de la seva vida. Si un agafa el magnífic llibre final, escrit a terra, on veu que un Garcés que potser no hi era, certs tons, certes coses, en llibres anteriors. Per tant, nosaltres ara veiem que era poètic, que era poeta, era crític, era assagista, era periodista, era memorialista, en el sentit de dieterista i memorialista, de fer memòries i de fer cròniques, i era, en definitiva, traductor. El que sí que es pot dir és que la poesia era el nucli central de la seva obra, i la resta dels vessants de la seva obra, que si el crític, que si l'assagista, que si el periodista, sempre tenia un cordó umbilical que els unia. Per tant, la poesia era el cor de l'obra i la traducció, la crítica, l'assagisme, el periodisme, tots s'hi van relacionant amb aquest centre, en definitiva. I també és una obra d'una extraordinària coherència. És a dir, no és un home que ara faig un poema, ara faig una crítica. No, no, ha estat tot molt ben trebat i forma un tot orgànic. M'encanta veure el fet que la Galàxia Gutenberg ha tingut l'atreviment de posar-ho tot en un volum, de manera que es veu que és una obra única i una obra, en aquest sentit, completament coherent i sistemàtic. Jo crec que aquesta obra ens permetrà, ja d'una manera definitiva, apreciar certes qualitats de Tomàs Garcés que jo crec que moltes vegades no queden prou clares i prou explícites. I si m'ho permeten, aniré repassant alguns d'aquests valors.
El primer de tot és que Garcés és fill, encara que ell era fill una mica indòmit de Joan Maragall, en el sentit de que Garcés, una de les coses aparents de la seva obra en qualsevol modalitat, és la naturalitat, la normalitat, la immediatesa que té la seva obra en la seva expressió, en la seva relació amb el públic lector. I aquesta màgia d'una llengua que engrapa el lector i que va directe cap al lector, això és una qüestió que va encetar el senyor Maragall amb el seu periodisme, amb els seus poemes, i que jo crec que Garcés té aquesta herència com molts altres autors. Després era un home amb molt de gust i un home sempre molt ponderat i elegant. I això es veu, tu agafes una nota crítica que segurament estava feta en el decurs del matí a la redacció de la publicitat i un poema que li havia costat molt, no hi ha una diferència del gust, de la sensibilitat, de l'elegància del text, en definitiva. Després era un home molt modern, perquè per ell, si una cosa es podia dir amb 3 paraules, no gastis 4. És a dir, la seva obra es caracteritza per la concentració i la precisió. I per això no ens hem de deixar mai enganyar i ens l'hem de llegir molt a poc, en definitiva, perquè, com dic, és una obra concentrada i precisa. Diu moltes coses en molt poc espai. Després, és un perfeccionista. I no és poca cosa que Josep Vicenç Foix el titllés com un dels millors metristes de la llengua catalana. Sabia molt bé el que deia Foix, perquè tenia aquest prúdit Garcés de deixar les coses ben enllestides, el més perfecte possible. I aleshores ens adonem que la llengua, la forma, és a dir, la mètrica, el ritme, les rimes, és una obra realment insòlita, en aquest sentit, de la seva perfecció. I, altra vegada, sembla que no. És una cosa tan natural, tan directa, tan immediata, tan humana, que a vegades ens oblidem de l'esforç artístic que ha anat al darrere per crear això. I és per això que dic que s'ha d'insistir en la lectura d'aquesta obra. Després, és una obra d'una gran consciència, d'una gran sensibilitat, d'una gran resposta a la condició humana, a la vida, al seu entorn. És un home que té una capacitat d'empatia i d'alteritat extraordinari. És un poeta profundament líric, amb el qual un esperaria, en definitiva, que expressés sobretot la seva visió de les coses, i resulta que no. Li costa ben poc cedir el protagonisme de la seva obra a persones i a coses que l'envolten. Fixeu-vos, per exemple, la quantitat de poemes d'amor que hi són en la seva obra, de poemes de natura, de poemes que són homenatges a altres persones. I te n'adones perfectament que ell, d'una manera indirecta, s'expressa a través de l'altre, quan està responent a la realitat. Després, és un home que té una habilitat especial a l'hora de dosificar les emocions. Tomàs Garcés, el perill més gran que sempre corria era caure en la cursileria, perquè era un home molt sensible, amb aquesta resposta davant de la realitat. I no, sempre transita aquella ratlla de risc en l'expressió de les emocions i acaba expressant les emocions d'una manera extraordinàriament eficaç. I tots els seus textos estan dotats d'aquesta passió, d'aquesta emoció, sigui crítica, sigui traducció
sigui una ressenya, sigui un assaig, sigui una carta, sigui un poema. Aquesta emoció ben dosificada és molt típica. És, ja ho he dit una mica abans, tornem a insistir, és un poeta subtil. I és el poeta que veu les coses que nosaltres no veiem amb facilitat, perquè estem una mica allò cegats davant de la realitat. Hi ha un poema que recordo perfectament que es diu La flor de la tàpera, que ell està de viatge i estan mirant, diguem-ne, monuments del passat, i resulta que Tomàs Garcés, què és el que veu? El que veu és, en l'espai que hi ha entre dos carreus, dues pedrotes, el que ell veu és una flor, una planta que malda per créixer i per sortir al sol. Això és típic de Tomàs Garcés. O en un moment determinat que troba un ocell mort a terra que ha caigut del niu i que l'inspecciona i que el mira. Aquest és Tomàs Garcés, de la mirada secreta, de la mirada de veure les coses que la gent en principi no veu. I la veritat, llegir Tomàs Garcés és un exercici per la sensibilitat i la consciència. Realment és una educació en aquest sentit. I em sembla molt i molt important. Era un poeta molt intel·ligent, molt astut, i es veu en tots els seus textos la capacitat d'anàlisi que té, la capacitat d'expressió que té. Això és d'una persona amb el cap ben amoblat i amb les idees clares que són fruit d'una reflexió profunda sobre les coses. És complex. I a mi una de les coses que no he entès mai és, diguem-ne, com molts lectors l'han trobat simple a partir d'aquesta etiqueta de neopopularista. No ho és gens de simple. Pot semblar senzill d'entrada, perquè és una obra propera, és una obra immediata, és una obra càlida, directa, però sempre va amb retranca. Ell és així. I és complex. Mireu, per exemple, l'últim poema de la seva obra, El que tanca, i que ell segurament devia veure que això tancaria, rubricaria la seva obra, que es diu El Gonfanoner, que és dedicat a l'arcàngel Sant Miquel. És un poema de nou res, són 3 estrofes, si recordo bé. I allà hi ha tota una visió de la condició humana afrontant la mort, la desaparició, amb unes idees potentíssimes dits amb uns versets d'art menor com qui no vol la cosa. Aquest és Tomàs Garcés, el d'aquesta soterrada complexitat que existeix. I aquesta complexitat moltes vegades arriba a graus, diguem-ne, de poesia metafísica. Moltes vegades se li ha retret que era un poeta catòlic, com a Joan Teixidor, com a Marià Manent. I jo crec que això està mal vist i mal dit, perquè jo crec que són persones que eren religioses, tenien molta tirada a l'espiritualitat, però que s'expressa en la seva poesia no com a dogma de fe, sinó com a metafísica, que és el que hi ha en l'obra de Garcés. Garcés veu claríssimament que els sentits i la raó arriben fins a un cert punt, i a partir d'aquí entres, diguem-ne, en un regnat de la consciència de l'esperit que va molt més enllà. I Tomàs Garcés no tenia pas por de creuar aquesta ratlla, creia que era part de la vida. Per tant, la seva poesia religiosa jo crec que ens l'hem de tornar a mirar en aquest sentit. És un poeta molt sofisticat i molt cultivat. I aquesta vegada, per exemple, amb tota la crítica, amb les traduccions, etc., podem començar a imaginar-nos i veure la vida cultural que hi ha en aquest individu darrere de la seva obra. I ens adonem que era un home molt ben informat a la seva època, un home que llegia en diverses llengües,
que estava al dia i que això era el coixí cultural, intel·lectual sobre el qual descansava la seva obra. Jo, la veritat, ara llegint l'obra periodística m'he quedat realment impressionat de la quantitat de lectures actuals que tenia Garcés de poesia europea i que estava perfectament al dia. I, en aquest sentit, es veu claríssimament, el Valentí ha insistit, que era un catalanista, jo afegiria el matís de pancatalanista, que tenia molt clar que existia Catalunya i després existia una cosa que era la catalanofonia, que és, diguem-ne, quan la cultura catalana passa les fronteres polítiques, i això ho tenia molt clar, i si no busqueu els textos sobre l'Alguer i ho veureu perfectament, que ell n'era conscient d'una comunitat lingüística, cultural, històrica que existia, i també crec que alhora, curiosament, era un internacionalista. I es veu, és a dir, és un autor d'una voluntat universal, però una voluntat universal construïda a partir, diguem-ne, d'una consciència i d'una voluntat de proximitat que era el seu país i el seu entorn. Se l'ha de llegir, se l'ha de llegir, us ho dic, i a més s'ha de llegir Garcés com cal, i com calen els grans autors, que és més d'una vegada. Amb una vegada no en tenim prou. Jo fa anys i panys que el llegeixo i cada vegada descobreixo coses noves i em quedo molt impressionat de la seva capacitat. Estem davant d'un gran autor i ara, en rebre la seva obra en aquesta magnífica edició, també nosaltres hem de pensar-lo en gran, no en petit. Moltes gràcies. Gràcies. Ara Sam Abrams parlava de l'elegància de Tomàs Garcés. Fa unes setmanes, en el suplement Cultures de La Vanguardia, el crític Julià Guillamont comentava l'aparició de l'obra completa de Tomàs Garcés i escrivia, entre altres coses: advocat de referència a la Barcelona de la postguerra, pare d'un dels arquitectes més refinats i elegants de la generació formada a l'Escola d'Arquitectura de Barcelona als anys 60. Que jo sàpiga encara no s'ha trobat el gen de l'elegància que es transmeti, però parlava també de l'elegància d'en Jordi Garcés, que és l'arquitecte conservador de l'actual Junta de l'Ateneu barcelonès i un dels responsables de la transformació en els darrers anys d'aquesta casa del Palau Savasona. I amb ell hem demanat que recordi la part més familiar, més íntima de Tomàs Garcés. Jordi? Bé, bona nit a tothom. En primer lloc, em troca el torn d'agraïments. Agrair a l'Ateneu haver acollit aquest acte, aquesta transformació i potenciació de la presentació del llibre de l'obra completa Galàxia Gutenberg amb un acte ja protocolar i en format propi de l'Ateneu, que és Em Recorda, i agrair, evidentment, també les intervencions que hem tingut avui en aquest acte i també, evidentment, el que ha generat com a inici de tot plegat, que és l'edició del llibre de l'obra completa Galàxia Gutenberg, que va començar amb una inicial empenta d'un dels nets de Tomàs Garcés, que és Jordi Martí Garcés, i després continuada, evidentment, amb la meritòria labor de Valentí Soler i la meritòria direcció i eficàcia en el resultat de l'editorial Galàxia Gutenberg dirigida per Joan Tarrida. Fets aquests agraïments de tot cor, crec que podria, el que ara volia dir, jo he preparat unes notes que són més aviat records. L'agraïment era en nom de tota la família, els records són records meus,
Ho dic perquè també agafen un sector o un fragment de la vida del meu pare, el ser jo dels fills petits. Jo sóc el número 7 i em portava amb el número 6 anys. Era del 36 al 45, que vaig néixer jo. Encara hi ha una altra germana del 48, però per tant la meva visió podríem dir que és bastant dintre del sector de la llarga vida del nostre pare, que va néixer l'any 1, de la part més, diguem-ne, contemporània. Els fragments de records que jo he anat anotant d'una manera molt breu i sense pretensions de ser exhaustiu m'han fet veure que em sortia com una espècie de puzzle, com una espècie de flaixos que es podien addicionar un amb l'altre, és a dir, tot plegat feia com una suma que jo podia resumir també amb uns escenaris concrets que ara diré. Jo crec que això que he vist que m'anava sortint, he pensat que tenia, he dit la paraula puzzle, però tenia alguna cosa pròxima, he pensat, no sóc jo crític literari ni expert per poder-ho citar, però sí que jo diria que en la característica de l'obra del nostre pare potser sí que hi havia una cosa que s'ha dit molt com a instrument de lo creatiu, que és la capacitat d'establir relacions noves entre coses que ja hi eren. En la suma aquesta de records penso que podria ser, no n'hem parlat, però en el Parlament dels Samabrans, que jo crec que anava molt amb aquesta línia de puzzle, de calidoscopi, de suma de coses, de sensibilitat, de capacitat de veure, etc. El que jo ara podria fer és una mica com un complement amb imatges que en el meu cas són són visuals, són gràfiques, perquè són escenaris. Els escenaris que he classificat una mica, el primer és la Barceloneta. La Barceloneta, evidentment, que nosaltres no hi vam viure, però que vam visitar moltes vegades amb el nostre pare, on ell va néixer, fill d'un garcés que venia de Paredes, un poblet de Guadalajara, i que es va casar amb una senyora de Trem, la nostra àvia, i que l'emigració del nostre avi, com ha dit el Samabrans, és del 1880. A la Barceloneta apareix immediatament, per raons òbvies, Salvat Papasseit, a qui va conèixer molt en aquella època, a pesar dels 8 o 9 anys de diferència. Jo crec que el meu pare és curiós que va ser moltes vegades del seu grup de relacions d'amistat, tant literàries com personals, era una mica, es feia amb gent més gran. Era sempre, deien, el gromet, el més jove del grup. Podem parlar allà de Salvat Papasseit i després jo immediatament me'n recordo de l'Església de Sant Miquel, del local on els nostres avis tenien el colmado, tenien la botiga, i a partir d'aquí recordo converses nostàlgiques del nostre pare amb els seus germans garcers, explicant múltiples aventures a la Barceloneta. Estem parlant dels primers anys del segle, i els trajectes entre una botiga i una altra que després van obrir molt a prop sempre a la Barceloneta, i tot això era una imatge que apareixia d'una manera molt visual en les nostres reunions familiars. També recordo, i és probable que l'inici al territori cultural fos, jo crec que el meu pare em parlava molt de la mà de l'avi, anant en el teatre d'aficionats que es donava en aquell moment a la Barceloneta, em sembla recordar el Teatre Marquès de la Mina, on hi havia ateneus, hi havia activitats d'aquest tipus, i immediatament després apareix el col·legi al carrer Regomí, pròxim a la Barceloneta, però havia de travessar ja la banda del port, i aquí comencen a sortir coses que jo recordo de noms. Jo crec que aquí va coincidir en el col·legi amb el doctor Moragas, pediatre il·lustre i germà gran de l'arquitecte Moragas. En fi, és per aquest puzzle de coses que immediatament comença a tenir aquesta percepció de lo que el meu pare podia explicar de Moragas, a qui després va seguir en relació pròxima i també professional, ell com a metge. Després, jo crec que feia un elogi dels mestres de l'escola de Regomí.
Aquí m'apareix amb la meva lectura, diguéssim, un possible parentesc de situació amb Albert Camus Alger, amb els seus professors que van provocar la diguéssim, emergència d'Albert Camus del seu ambient determinat a un ambient culturalment més alt i que en el meu pare es va traduir després amb continuar els estudis a la universitat, etc. I aquesta carrera literària tan pronta, amb l'èxit de 20 cançons quan tenia 21 anys, em sembla que és editada el 22. És a dir, a la Barceloneta, 20 cançons. Després immediatament apareix un altre escenari, que és l'escenari, diria, de la Selva de Mar. Fonamental, jo crec, en moltes parts molt importants dels seus llibres a partir de 20 cançons en endavant. A la Selva de Mar hi va anar l'any 20 o 21, de la mà, jo crec recordar, del pintor Padilla, que li va dir vine a veure un poble perdut, extraordinari, allà al Cap de Creus, etc. I allà es produeix, coneix el meu pare a la nostra mare, Pilar Brosés, d'una família de Figueres, petits terratinents i d'activitat professional diverses. En aquesta família podem trobar professors, metges, advocats, diplomàtics, militars. Recordeu la presència del castell de Figueres a Figueres, que és un dels llocs que expliquen aquest calidoscopi que ha estat present en aquests records familiars d'una manera molt pròxima fins pràcticament als nostres dies, fins a la generació de la meva mare. Era una família, diria jo, aquesta barreja que Figueres pot donar també de republicanisme, de federalisme, de gent de molt d'ordre, on es pot donar una gran afició a la música, una casa on deien al carrer Peralada que hi havia 3 o 4 pianos en el mateix moment, en la mateixa casa, etc. Aleshores, a partir d'aquí es produeix el festeig amb la nostra mare, que és Figueres, la Bisbal, etc. I el casament, l'any 26, en el que els padrins de casament tornem a fer aquest puzzle de coses, i no és l'atzar. Els padrins de casament són el músic Eduard Toldrà i l'orfebre joier del noucentisme Ramon Sunyer. A partir d'aquí, en la Selva és present a tots els nostres estiuetjos i en la vida del nostre pare, on es barreja perfectament el mar, amb tot el vocabulari marítim, que ara no m'extendré, però notable, amb tots els pescadors que ens portaven al Cap de Creus amb noms com Fornis, Camansi, Silvestre, Faló. Una barreja amb la terra mar, amb la terra vinyes i horts i amb la mar l'espectacle tremendo i espectacular que encara es manté, donada la situació de parc natural del que és la península del Cap de Creus. Aquí també recordo els episodis relacionats amb el llenguatge. És a dir, me'n recordo perfectament de converses quan jo era petit amb la clàssica excursió a Sant Pere de Roda, que anàvem a veure en el Mas de la Pallera, en el pastor d'allà, que era en romà, amb unes converses que es convertien en converses filològiques bastant notables. Recordo a la Selva mateix la Nieves, amb aquest ús del bilingüisme real, que trobàvem la Nieves, que la seva filla es deia Neus, però coexistien la Nieves i la Neus. I recordo la Nieves dient en una conversa que diu aquell és boig que em sembla que és pitjor que loco. Una altra vegada el bilingüisme amb aquesta riquesa d'apreciacions per diferenciar estats concrets. També recordo en Pere Coromines, em sembla que era Pere Coromines, que tenia taxi i a més tenia un camió, que un dia va dir, quan ens portàvem taxi a agafar el tren a llançar, va dir avui fa un dia d'alma, d'aquest tema d'alma, d'ànima, un dia d'alma. Aquest camió del Pere Coromines també recordo com, perquè jo crec que en la Selva de Mar es donava en especial, donat, és lògic que hi era a les vacances de Nadal, de Pasqua, a l'estiu, es donava més aquest component d'entreteniment, de joc, és a dir,
aquí es produïa primer de tot, en parlaré més tard, encara la monumentalitat o la presència constant de la lectura com a centre d'activitat principal. Però al costat d'això, jo crec que el nostre pare hi era molt tendent, es produïa també aquesta facilitat per la fantasia, pel joc. El joc em refereixo des de fer excursions, és a dir, caminar, fer passeres en pedres planes en el mar, i tot això em sembla que es pot anar trobant també en la seva obra, fer punteria en pedres a roques quan passàvem a prop d'un lloc per entretenir-nos una mica més, el jugar frontón a Can Maranges, que era la casa de la família Brosers, on havia conegut a la meva mare, perquè tenien propietats a la Selva de Mar. I després una fantasia especial també per transformar-lo pràctic en un element més notable. Jo recordo, perquè abans nosaltres ens instal·làvem 3 mesos allà, però el meu pare venia potser 15 dies i després venia a finals de setmana. Com feia parar l'autobús que venia de Llançà, l'autobús de línia que el portava al Port de la Selva, i paraven a la platja on ens estàvem banyant, on la família hi havíem anat amb tartana. O encara la fantasia més gran, quan combinàvem amb que en comptes de baixar el tren a Llançà baixés a Portbou i l'anàvem a buscar en barca, amb un pescador d'aquests, i passàvem el dia al Cap de Creus. Esclar, en aquell moment, a més, recordo a l'agost que ens creuàvem amb 2 o 3 barques en aquest trajecte de Portbou a Cap de Creus. També he parlat d'un camió, que era el que deia un dia d'Alma, i recordo alguna excursió cadaqués en què per portar tota la família i a més cosins i tal, per veure els cosins de la germana de la meva mare, els Sala Brosers, que estaven a Cadaqués, i anàvem amb camió. Recordo algun viatge, o l'he somiat, en què anàvem tots asseguts en la caixa descoberta del camió i anàvem de la Selva de Mar a Cadaqués. Amb això em referia a aquest element de joc i de fantasia que, esclar, allà es donaven d'una manera especial. També sempre hi ha aquesta relació cultural que, si hem de citar noms, a la Selva de Mar s'establia d'una manera especial amb en Foix, que estava al Port de la Selva, i que es feien visites mútues. Quan ja en Foix era molt gran i el meu pare ja estava malalt, recordo una vegada que, com ja no es podien, el meu pare no el podia anar a veure, el vaig anar a veure jo, i després en Foix em va dir de venir-lo a veure, i va coincidir, això devia ser l'estiu, i en Foix ja tenia els 7 o 8 anys més que tenia el meu pare. Es van despedir a l'estiu, en Foix tenia 92 anys, i el meu pare, que havia tingut ja un atac de feridura i li costava caminar, es va aixecar, el va voler acompanyar fins a la porta i es van despedir en el jardí de casa fent-se un petó al front, amb els dos amb llàgrimes als ulls, sabent que era l'últim dia que es veien. I efectivament, en Foix va morir, em sembla que el gener següent, i devien parlar per telèfon perquè es trucaven molt, però no es van veure. Relació també, d'una altra manera, amb Vandalia Cadaqués, una vegada per assumptes també del meu pare com a advocat i pròxim a les activitats, a part de la seva activitat d'advocat d'empreses, de mercantil, però també jo crec que devia ser alguna relació amb l'editorial Selecta, va tenir d'anar a veure en Dalí, me'n recordo que jo amb 7 o 8 anys el vaig acompanyar. O també recordo un episodi que a ell jo crec que li va fer una especial satisfacció quan va ser ell qui va parlar en nom de la comunitat literària quan la comunitat literària va fer obsequi d'una casa en Carles Riba a Cadaqués, amb un homenatge. Això ara no recordo els anys, però devia ser els 60 i molt poc. En fi, també recordo excursions, alguna excursió a Prades volia dir Pau Casals, Joana Alavedra, Ventura Gassol, i també la més estreta des de la Selva de Mar, les visites recíproques en el poeta rossellonès Josep Sebastià Pons, amb el seu perpetu cigarret, em sembla recordar, penjat de la boca i una mica ple de cendra, que o bé venien a la selva, o venia ell a la selva, o amb alguna de les filles, o anàvem a Illa a veure'n en el Sebastià Pons.
Això és l'escenari, podríem dir, de la Selva de Mar, on, evidentment, la nostra mare ja és present d'una manera importantíssima, i els brosers, naturalment, també, però jo diria que la nostra mare també és present amb tot el que ara a continuació diré ja també molt breument, i que quan parlo d'ell d'una manera més personal parlo també de la comunitat dels nostres pares amb tota aquesta activitat que es produïa en aquests diversos escenaris. He dit Barcelonet, he dit la Selva de Mar, i ara diria Barcelona. Barcelona ja és la vida ja de més grans, més instituïts, casats, amb fills, amb els seus diversos domicilis, i jo crec que era una cosa molt important i que ell, em fa l'efecte que ho vivia d'una manera plena, i que jo crec que per nosaltres, pels seus fills, o almenys per mi, va ser molt important, que és la doble faceta d'escriptor i al mateix temps advocat. És a dir, jo crec que això, i a més amb la seva activitat d'advocat que li agradava molt, que era un clàssic actuant de professió liberal en el sentit més europeu de la paraula, amic no dels plets sinó de les amigables composicions, i amb un paper, podríem dir, de verdader home de consell amb moltes famílies i empreses a Barcelona. Jo crec que, tornant amb aquesta idea de puzzle, de calidoscopi, és una altra peça fonamental, no com a labor complementària per organitzar la vida de la seva família nombrosa amb 8 fills, sinó, a més, com una activitat plena, perquè tot, al final, acaba sent, penso jo, faig una interpretació també molt tenyida per les meves inclinacions personals, tot acaba fent un mateix caldo, un mateix cultiu, un resultat únic. I jo crec que això ell ho vivia molt bé. Quan he parlat del Selva m'he deixat una cosa, es va fer una casa que va estrenar l'any 47, i és curiós com la casa, que era esplèndida, i de vegades jo recordo que havia explicat com l'havia fet amb un mestre d'obres del Port de la Selva, però a més com la façana li havia resolt com obrir les finestres, perquè era una casa antiga molt malmesa, doncs li havia dibuixat el Domènec Carles, el pintor Domènec Carles. I quan parlava del jardí, que era un jardí esplèndid, parlava d'un altre personatge que recordo i que a més havia fet alguna visita a la Selva, que era el marquès de Roviralta, que era amic i client, i ell era un conseller del marquès de Roviralta, i el Roviralta, això és la interpretació que jo faig, li havia enviat una remesa d'arbres importants des del jardí de Santa Clotilde a la costa, a Lloret. Clar, tot això va formant aquesta suma de coses, jo crec, molt heterogènia, però que amb la vida d'ell es convertien en una suma coherent. A Barcelona, ja he dit, la barreja fonamental d'escriptor i advocat, la presència, per exemple, de la premsa. La premsa era la premsa nacional, la premsa espanyola, i la premsa internacional, és a dir, recordo els dissabtes esperant, en aquell moment, jo crec que tenia una consideració superior a la que té ara, juntament amb el Destino, el París Match. I, evidentment, sempre la lectura de Le Monde, Le Figaro, Nouvel Observateur i l'altre, i el Franç... Bueno, ara... Sí. En música, jo crec que també és un tot. A part que ell és un dels poetes més musicats de les lletres catalanes contemporànies, però la presència de la música, ja he citat Toldrà, podria parlar de Conxita Badia, de Montpou, la pintura que era present a les parets de casa, Montpou, Sunyer, Domingo, Barrades, Torres Garcia, etc. Ja he parlat de les joies del Ramon Sunyer, i tot això al voltant fonamental d'una activitat lectora, és a dir, la imatge que jo tinc de casa ben sopat, o al final de setmana era tot els que érem a casa estàvem llegint, en fi, no desvelo cap secret, perquè això jo crec que passava d'una manera majoritària en les famílies d'un cert ambient cultural i que en aquell moment era una de les activitats centrals. Bé, he parlat de Barceloneta, la Selva de Mar, Barcelona, ara voldria parlar de França. A França, els 3 anys de la guerra van estar fora de Barcelona,
amb dificultats per sortir i, naturalment, també certes dificultats per entrar, perquè es van quedar a França i no van passar en el bando nacional. Aquest és un tema. A França, jo recordo, per explicació, perquè jo això no ho vaig viure, l'extraordinari acolliment que van tenir, primer de tot amb la família Pons, i després hi havia la Pons i les seves filles, i després una altra família que va tenir una presència molt important, que era un catedràtic del BIM, em sembla que era Messier de Meaux, amb qui es va mantenir molta relació. També recordo que parlaven de Segarra a les proximitats de Saint-Sulpice-la-Pointe, on estàveu, no? Em refereixo als meus germans grans que estan aquí, però parlaven d'en Segarra, que era a prop, i recordo també explicar en Paniker, no el Paniker jesuïta o monjo, no el Salvador, el Raimon, que em sembla que arribava en bicicleta a visitar la família Garcés, que eren a Sant-Sulpice, quan el Raimon Paniker devia ser un jovenet que estava a fora. Tot aquest món. Després d'aquí derivo a la presència de França. França és importantíssim per tradició, és importantíssim, jo no sé ni citar els autors, podríem dir, principals, perquè la biblioteca, la presència francesa era molt important, com és lògic, com podem deduir d'aquest món cultural, i la relació amb França, ja dic, va ser sempre molt estreta, era el país estranger pròxim on anar, el disfrute, l'alegria del parlar francès també era constant, i això em porta a un altre escenari, que per mi és un escenari, aquest ja no és geogràfic, sinó que té un espai més immaterial, però no material també, que és la biblioteca. En la biblioteca es trobava amb quantitats absolutament similars al català, evidentment amb tots els llibres dedicats de tots els seus amics i contemporanis, Foix, Manent, Pons, en fi, tots els que he citat i molts altres, Salvat Papasseit, els llibres estan dedicats. El castellà, no diguem, amb Lorca, Salines, Guillén, Alexandre, Damos Alonso, etc. Els sud-americans també, amb l'Estorni, Victoria Ocampo. Recordo també visites amb aquest calidoscopi, m'he recordat d'un personatge curiós que apareixia aquí i actuava al Palau de la Música, que era la rapsoda Berta Singerman, que em sembla que recitava poesies del meu pare, no sé si traduïdes o no, i que es convertia, era una escena, que recordo el meu pare, quan ja la Singerman se n'havia anat, em sembla que imitava algunes dels trossos de rapsòdia més eloqüent amb aquest homenatge i record carinyós de la Singerman. Crec que la biblioteca és molt important. Després, mirant-la amb atenció, hi ha una presència molt important italiana, amb autors extraordinaris, a part de l'època ja de la seva relació amb els poetes italians, que va ser molt important i que va ser també traductor d'autors com Quasimodo, Ungaretti i Montale, que jo alguns d'aquests recordo dinant o sopant a casa. També amb els gallecs, amb Conqueiro, etc. I també una presència petita, però que també és significativa, de l'anglès. El castellà també recordo de la mà d'un que va traduir La noche de San Juan, la nit de Sant Joan, que era l'Ortega Costa, un gran amic seu, i em sembla de la família de Joaquín Costa. I, en fi, tot això va fent un món en el qual també podria afegir aquesta component de les amistats, diguem, del món clerical o del món eclesiàstic, que eren també una altra vegada amistats tenyides pel vernís de lo cultural, a part del valor intrínsec d'ells, és a dir, pare Miquel d'Esplugues, Caputxí, mossèn Trens, mossèn Pere Ribot. Recordo converses filosòfiques amb el pare Colomer, jesuïta, savi, etc. Vull dir, tot aquest món jo crec que constitueix, a Barcelona hi hauríem d'afegir també, que era bastant important, jo recordo, l'existència i l'ús del Club de Natació de Barcelona, amb la qual
en fi, tornem a trobar el nostre pare, doncs, el de l'estiueig o el del tal, també amb una certa activitat a Barcelona aquest tipus. Jo crec que la suma de tot això era el que era la nostra vida, en la qual és molt com un calidoscopi, és molt, com ha dit el Sam Abrams, partint del que és, però absolutament internacionalista, obert al món, amb una absència total de fonamentalisme, d'infanatisme. Jo crec que el que potser el distingia més com un element inqüestionable, però que és molt noucentista, és una certa severitat en els costums, o amb el que els francesos diuen l'affaire de mer, és a dir, però que és una visió molt nacionalista, però que és una visió molt noucentista, però en canvi amb una gran liberalitat en tots els aspectes ideològics, patriòtics, lingüístics, etc. Obertura intel·lectual gran i, ja ho puc dir perquè també ho has dit tu, d'una exquisita educació i elegància i sense estridències i amb una presència sempre en general, a part de quan tingués episodis de mal geni, amb una presència bastant extesa o present moltes vegades del sentit de l'humor. En fi, jo crec que podria dir que amb aquesta miscel·lània que he creat ja s'entén que tornant a l'origen, que eren els agraïments, l'agraïment de la nostra família en els nostres pares i en especial en aquest cas a la trajectòria del nostre pare és molt gran. Nosaltres ho hem tingut tot molt més fàcil perquè podem recordar totes aquestes coses i moltes més que els meus germans grans encara en deuen recordar moltes més i que per tant em toca tornar a agrair-ho i una altra vegada un agraïment general a tots els que heu participat amb la confecció del llibre i amb l'organització de l'acte i a tot el públic aquí present. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Només dues cosetes, recordar-los-hi. Aquest acte s'ha gravat íntegrament i en uns dies estarà a YouTube per veure si tenen amics, coneguts que volen veure'l a través de la xarxa i després que evidentment a la biblioteca de l'Ateneu, una de les joies de la casa, hem creat un racó que estarà uns dies amb les obres de Tomàs Garcés, evidentment també amb l'obra completa, però jo sobretot els animo, i aquest era un dels objectius d'aquest acte, és que tots llegim, rellegim a Tomàs Garcés i ara que tenim aquesta fantàstica obra completa. Gràcies a Joan Tarrida, Valentí Soler, Sam Abrams i a Jordi Garcés. Bona nit.